Vivim en un món canviant, urgent, immediat, amb la sensació permanent de vertigen de no arribar a temps a tot arreu. Ho hem sentit moltes vegades, però ens preocupa especialment quan aquesta onada afecta, i és inevitable, els nostres fills i filles. Avui, els menors estan sotmesos a un impacte constant d'estímuls de tota mena, i la majoria venen, vulguem o no, ens ho creguem o no, d'un entorn que desconeixem, les xarxes socials. Tradicionalment, els nens i les nenes han tingut tres grans potes sobre les que han pogut construir la seva formació: la família, l'escola i els amics. Com a pares i mares, hem tingut sempre el convenciment que coneixent, i poc o molt, i com a responsables dels nostres fills, controlant aquestes tres potes, ho teníem bastant controlat tot. En els darrers 10 anys, ha aparegut una quarta porta que, quantitativament, per temps i forma, ha passat a ser cabdal en tot aquest procés: les xarxes socials. Per aquest motiu, des del Consell de l'Esport Escolar de Barcelona, hem volgut crear una sèrie de continguts i instruments que ens serveixin a tots plegats, pares, mares i gestors de canals relacionats amb nens, nenes i joves, per prendre consciència i poder utilitzar, si ho necessitem, a l'hora d'afrontar aquest apassionant i complicat repte: formar els nostres menors a l'era de la quarta revolució tecnològica. Aquest és el primer capítol de tot un seguit de píndoles impulsades des del CEP que tenen com a vocació col·laborar per saber entre tots i totes com podem afrontar de la millor manera possible l'impacte que genera aquesta quarta pota en els nostres fills. Impacte que, ineludiblement, existeix o existirà en breu. Sabem qui hi ha darrere de les xarxes socials? Res del que passa a les xarxes socials, res del que es publica o s'hi diu, sigui quina sigui la xarxa social, és innocu o no té un objectiu. Si a això hi afegim que la immensa majoria dels continguts estan impulsats des de la iniciativa privada, des de l'impuls social individual o col·lectiu, doncs el resultat de l'equació és obvi. La gran majoria, la immensa majoria del que apareix a les xarxes socials té l'objectiu de vendre'ns alguna cosa, ja sigui per generar diners per l'emissor, ja sigui per influir en el pensament o en les creences per, una vegada més, acabar generant diners en favor de l'emissor. Quedem-nos amb aquesta idea. La immensa majoria dels continguts de les xarxes socials volen generar un rendiment econòmic, directe o indirecte. I una segona idea. Els continguts de les xarxes socials generen una empremta en el cervell dels més joves, tal com demostra la neurociència, just en les edats en les que els nens i les nenes són més vulnerables. És tant una qüestió física com química. Amb tot, no ens amoïnem més del compte. Més enllà dels riscos, hem de contemplar l'existència de les xarxes socials com una oportunitat de millora en el procés formatiu dels nostres joves. Un estri que les anteriors generacions de tutors no van tenir.